Benvinguts una setmana més. Seguim aquí, al Parc de la Roqueta de Tona, un parc molt tranquil, almenys dona aquesta sensació. Bon dia, Quim. Aquesta hora sí, perquè estem en horari laboral. És horari laboral, és a l'hora de dinar, quasi bé. Això té una pinta d'haver-hi jovent d'aquest amb ganes d'intercanviar fluids, segons quines hores, i fumar coses que fan riure. Ho dius per les papereres que estan molt plenes d'ampolletes i de llaunes. Ho dic perquè ara comença a fotre bo i només s'ha de saltar aquella tàpia, que no n'hi ha ni tàpia. Vull dir que, bueno, si vas molt mamat, potser que sí que no la veus, però és fàcil de saltar. I oi, té gespa, què més vols? Per esterrossar aquí el que faci falta. Aquí sota també hi ha una font. Hi ha un d'allò per fer foc a terra, fer-hi quatre costelletes de xai. Jo no anava per aquí, jo tampoc. Ah, no anaves per aquí, home. És que jo soc tan de bona fe que no... No veig gent d'aquesta que fuma coses que fan riure fotent aquí galtes de porc aquí a la brasa, no els veig. Però bueno, jo què sé, només falta que ho digui un influencer perquè ho facin, eh? Ja. Un youtuber d'aquests, eh? Un youtuber d'aquests. Nosaltres no som d'aquests, eh? De moment no influenciem a ningú. No. A Sant Pere de Torelló teniu parque? A Sant Pere, no? Jo soc de Torelló, però... No és el mateix, això? No. Ah, no? No, no. Sant Pere, Sant Vicenç i Torelló... No és el mateix? No. Ah, no? Hi ha rancúnia? Uf! Ah, sí? Hi ha rivalitat... Sí, escolteu, dos. Sobretot Sant Pere i Torelló, no sé per què, jo com que soc de Roda potser no ho aprecio, però sí, saps que, uf, Sant Parencs amb els torellonencs i els torellonencs amb els Sant Parencs. O sigui, els de Sant Vicenç, mira, bé. Per la festa major hi ha partit de futbol i ja s'esbatussen? No hi és pas, això. No sé si havia sigut anys enrere, allò, casats contra solteres. Segur que sí. No, però allò, Sant Vicenç contra... La rivalitat n'hi ha, sí, però, bueno, tampoc la sang no arriba al riu, eh? Ja. Aquella rivalitat que tothom diu, però... Hi ha riu, per això? Sí, hi ha la Riera, hi ha una Riera. Com es diu? La Riera de Sant Pere. Ah. I a Torelló tenim el Gès i el Ter. Tenim dos, no un, no. La vall del Gès, és veritat. La vall del Gès. Tenim dos, el Gès i el Ter, vull dir que... Per rius no quedem. Però és un riu que... Ai, senyor, vull dir, no hi ha ni cap braços. Ara sí que pots dir, ai, senyor. Tot i que aquests dies s'ha animat una mica amb la pluja i baixa una miqueta més ple. Però fins i tot els ànecs que hi havia els veus a fora, buscant-se la vida també, a veure on pesquen aigua. I aquests rius també alimenten el pantà de Sau o no? Alimenten el Ter, aquests rius, o no? El Ter, sí. I el Gès va parar al Ter, per tant. I el Ter va alimentar el pantà. Saps on no he estat mai, que un dia em faria gràcia? Anar ben bé allà on un afluent empalma amb un riu important. La desembocadura sí que hi ha anat alguna vegada, però, per exemple, el Delta de l'Ebre, el Llobregat, que ja es veu quan vas amb l'avió a Riu Sassons, veu el Delta del Llobregat, no? Però allà on empalma, per exemple, el Gès amb el Ter, hi has estat? El Gès amb el Ter, sí. I has estat allà a l'Empalme? Allà mateix, sí. A l'Empalme. On s'ajunten. Sí, és senzill. Torelló és fàcil, però n'hi ha el director del nostre programa. En Beguem anava fient, ja ho farem. Ah, vale, doncs... I per tant, els pròxims programes que agradarem, algun el farem amb això. I ho fem per allà... El farem feliç, sí. Ho fem allà a Torelló i llavors anem a dinar a casa teva qualsevol cosa, amb una mariscada o qualsevol cosa que tinguis. Tu portes el xampany? Jo portaré el carbó. Ah, el xampany no. No, el carbó per fer la mariscada. El programa anterior em convidaves a un xampany, ara no, ja? O sigui, jo t'haig de fer la mariscada i tu em portaràs el carbó. Bueno, diré que sí, com que això és ficció. Sí, ja ho portaré jo tot, Sebastià. Portaràs tot tu? Sí, la gent es pensarà que soc esplèndid, soc català, jo. Jo ja hi posaré les gambes i els escamarlans i... Sí. Vols que portem plats de paper perquè així no hagis de rentar, també, o no? No, no cal. No cal. Ets de rentar, tu, de rentar plats, ets de rentar plats? Ho solo fer cada dia, sí, ho solo també, sí. Com quedem, doncs? Sí, no, però els plats, tu saps, almenys així m'ho han fet fer, que abans de posar-los a la màquina els has d'esclarir i treure una mica el gros. Això és molt català, també, eh? Perquè això és com un català, és com aquella gent que neteja casa seva abans que vinguin a netejar-la. Hi ha gent que endreça casa seva abans que... Perquè quan vingui la dona a la neteja i no ho trobi tan desmanegat. És com aquella gent, jo recordo que aquella gent que posa fundes al cotxe i quan se'l ven... Ostres! Té unes fundes i té una tapisseria nova. Sí, aquest cotxe, sí. Aquest cotxe només quan tu compres un cotxe segon el tenia un senyor gran. Sí, un senyor gran. Que quasi bé no hi ha fet quilòmetres perquè anava pel poble. Tenia dormit, un senyor gran. És curiós, eh? És curiós, sempre és un senyor. Pilot de gent gran que condueixen cotxes. Bueno, en fi, tu, escolta, ens anem... a buscar un altre lloc per anar fent. Jo a vegades, si no m'hagués de petar la carcanada per tres puestos, em tiraria per tobogans i aquestes coses. Sí? Sí. Però aquests tobogans que hi ha aquí no cal.
que no et trencaries per res. Bueno, ves que no caigui mala... No sé què us, mal les... Fots-me una queixalada aquí al bordillo aquest i t'hi coneixes, eh? El bordillo. Bueno, va, doncs apa, ànims. Vinga, va. Adéu, nois. Adéu. Adéu.